Saludos, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos un día más a nuestro abierto. Ya lo saben, hoy es martes, hoy toca Mesa de Políticos. Tenemos con nosotros a Lorena Milbà, que es secretaria local del Bloc Compromís en Gandía. Bona vesprada, Lorena, benvinguda. Bona, gràcies. Javier Soldevila, miembro del Partido Popular en Gandía. Muy buenas tardes, Javier, bienvenido. Muchas gracias. Y José Manuel Prieto, secretario general de Joves Socialistes. Bona vesprada también. Hola, buena vesprada, gracias. Bueno, si les parece, vamos a empezar hablando hoy de ese anuncio por parte del gobierno de Gandía de endurecer las condiciones a los extranjeros no comunitarios para empadronarse en la ciudad de Gandía. Javier, ha tenido en contra a la oposición y a lo que no es la oposición, a parte importante de la sociedad civil de Gandía. Bueno, ¿lo ven así, como un endurecimiento? Sí, yo creo que la actuación del gobierno en este caso está más cerca de la sensibilidad del ciudadano que de lo que pueden decir en estos momentos determinados partidos políticos, fundamentalmente porque están en la oposición. Para mí, la ley de extranjería, que es aquella norma que regula las entradas, la estancia y sobre todo los derechos, las obligaciones y las libertades de los extracomunitarios que vienen a Gandía, necesita de endurecer determinados aspectos que tienen unas consecuencias negativas para este país, fundamentalmente en una época de crisis. En estos momentos lo que va a hacer el gobierno municipal de Gandía es fundamentalmente que aquellas personas extracomunitarias que quieran empadronarse en Gandía van a tener previamente que cumplir una serie de filtros de acuerdo a la ley valenciana, ¿de acuerdo? Por ejemplo, una persona extracomunitaria, siempre hablamos de extracomunitarios, que vienen aquí a empadronarse, hoy, en estos momentos, los funcionarios del ayuntamiento lo que van a hacer es pedir una instancia para que trasladar el expediente de esta persona que va a empadronarse en Gandía y que la Policía Nacional, que es quien tiene los instrumentos para verificar si esa persona cumple todos los aspectos legales de la ley de extranjería, se puede empadronar o no. Es decir, aquella persona que las cumpla no tendrá ningún problema y por tanto se empadronará, pero hay un paso previo que creo que es importante cumplir. Bueno, vamos a asistir primera intervención de un minutito para cada uno. Lorena. Hombre, jo crec que és molt trist i molt deplorable i almenys intolerable per part del que opinem nosaltres com a Bloc Compromís que l'Ajuntament de Gandia i que el seu alcalde i el seu grup al cap davant duguen davant una mesura com aquesta. Jo crec que seria molt millor aparèixer als mitjans de comunicació estatals en mesures com que l'atur ha baixat totalment a la nostra ciutat i en què hi ha polítiques d'ocupació molt actives i no en parlar de que a molta gent de la que va vindre a la nostra ciutat i que va estar així anem a tindre unes condicions pèssimes a partir d'ara. Jo crec que és una obligació constitucional l'empadronament, és una obligació que tots els municipis tenen i és un dret que les persones que venen a la nostra ciutat tenen, més enllà de que s'hagin de dur endavant les normes i s'hagin de complir les normes i les lleis d'estrangeria que estan vigents en aquests moments. Molt lluny de tot això, a l'òrgan municipal no li compet ser ell el que no empadroni una persona i li compet, això sí, quan una persona està a la nostra ciutat i està al nostre territori, estar empadronada i tindre els beneficis i els drets igual que té qualsevol persona que viu així al mateix temps que se li demanen les obligacions que se li demanen. Torno a repetir, una actitud intolerable, una actitud almenys pel nostre costat immoral i amoral i amb un doble missatge que crec que tots estem veient i estem percebent en aquestes paraules d'unió de la immigració amb la delinqüència quan això no és així. José Manuel. Denegar l'empadronament a immigrants, que és tant com negar-los els drets, és absolutament il·legal. I ja hi ha hagut un precedent a Espanya, a la ciutat de Vic, nosaltres malauradament som el segon cas, i en Vic se li va dir al senyor alcalde, com se li dirà al senyor Torró quan duga endavant aquesta mesura, que denegar l'empadronament als immigrants és absolutament il·legal. Jo crec que el que vol evitar primer és que les males mirades dels ciutadans es dirigisquen cap a un govern que és incapaç de resoldre els seus problemes i vagin a dirigir-se cap al diferent, el que també demostra que hi ha una profunda ignorància cap al que és una persona diferent a nosaltres. I no sols hi ha una ignorància de l'alcalde i del govern front a una mesura il·legal, sinó que també hi ha un àpice de racisme, de xenofòbia i de feixisme, perquè és una decisió basada absolutament en un feixisme recalcitrant que nosaltres abominem de totes. Nosaltres hem demanat com a Partit Socialista un informe de legalitat a la Secretaria de l'Ajuntament i a totes les autoritats competents perquè ens diguen si la mesura de l'alcalde és legal. Nosaltres pensem que no, perquè hi ha hagut un altre precedent. I pensem que no perquè hem sigut una ciutat de convivència, hem sigut una ciutat pionera en drets civils. Ho sap Lorena quan hem compartit govern, ho sap Javier quan hem compartit govern. Ho saben tots els partits polítics que han estat amb nosaltres amb la democràcia. I ser pioners en drets civils significa no impulsar mesures como estas que conten amb el rebuig de tota la societat, de les ONGs y de les entitats civils. Parece ser que además hay una pequeña contradicción, ¿no? Que esto no se puede aplicar en base a una ley estatal. A ver, yo no tolero aquí que nos acusen ni de racismos, ni de fascistas, ni nada. Eso no lo tolero nunca. En primer lugar, porque el primero que endurece la ley de extranjería es el señor Zapatero en el año 2009, cuando la reagrupación. Eso lo hace el señor Zapatero y los partidos de izquierda callan la boca y no pasa nada. Pero no tienen, cuando los partidos de centro-derecha toman estas decisiones, son fascistas y son de todo.
Eso es penoso, caduco, demagogo y estúpido. Eso para empezar. Segundo, aquí no se va a impedir a nadie que se empadrone. Hay que decirlo claro, simplemente se va a utilizar un instrumento previo para aquellas personas que presentan un documento y que pueden tener delitos de sangre, pueden tener un currículum delictivo tremendo, o buenísimas personas, entonces se ha de determinar si se está legalmente en este país. Como un ayuntamiento no tiene instrumentos para poderlo valorar, y sí lo tiene el Cuerpo Nacional de Policía, lo único que se hace es decir, mire usted si esta persona cumple la legalidad de la ley de extranjería. Si la cumple y la persona no tiene nada que ocultar, se empadronará como cualquier día y como cualquier momento y sin ningún tipo de problema. Y luego está lo de la unión de hecho, que es otro instrumento que se tiene porque se está viendo que se está aprovechando mucha gente de eso, y sin certificar que se convive durante un año, pues se aprovechan de esa unión de hecho para permitir acogerse a todos los derechos y obligaciones que tiene cualquier persona en esta ciudad. Y perdone usted, acreditar que se convive con una persona por lo menos un año, eso ni es de fascistas, eso es una cosa que es razonable, y decir lo que están ustedes diciendo es una gran barbaridad y una gran estupidez. No lo voy a tolerar. Mire, estar a prop de la sensibilitat de la ciutadania, Javier, no és fer el que s'està fent. Estar a prop de la ciutadania, de la sensibilitat de la ciutadania, és escoltar les veus d'aquella persona que estan dient que no. Han sigut els partits de l'oposició, però no han sigut sols els partits de l'oposició, que representem a la ciutadania, que no som sols les persones que donem la cara per l'oposició, som aquelles persones que ens han votat i ens han recolzat i han fet que tinguem els representats que tenim a l'Ajuntament de Gandia. I són moltíssimes les persones, no sols les del Partit Popular que hagin votat al Partit Popular. Però és que lluny de tot això són els sindicats, és que són les diferents associacions d'esta ciutat que també li estan dient a vostè que aquesta mesura no és correcta. I això també és la sensibilitat de la ciutadania. I això és estar al costat de la ciutadania. Perquè de la mateixa manera que vostè està dient que necessita un document que li asseguri a vostè quina persona és de bé i quina persona no és de bé, demana-li la també... Això ha dit el seu alcalde. Això ha dit el seu alcalde. En les paraules del seu alcalde... La semàntica no la utilitzis a vostre favor, perdó. Les paraules del seu alcalde van ser aquelles persones que siguen de bé tindran l'empadronament i aquelles persones que no siguen de bé no tindran l'empadronament. Vostè li demana a una persona... Significa que cumplan con la norma que marca la ley de extranjería. Vostè li demana a una persona de l'estat espanyol que vinga d'un municipi o que vinga d'una part de l'estat espanyol, li demana un certificat d'haver estat o d'estar al corrent de penes penals per a l'empadronament? Perdone usted. Per a l'empadronament? Vostè li està demanant aquests certificats? Hay una ley de extranjería que usted no a quiere les que se persones que ha cumpla. d'empadronar? No li els està Hay una ley de demanant. extranjería No que li hay que els està cumplir demanant. y no tenemos medios los ayuntamientos para poderlo valorar. Por favor. Vostè complisca l'obligació que té vostè quan una persona arriba al municipi a empadronar-la. I quan l'haig empadronada i vostè tinga clar qui viu a la seva ciutat, fas el que ha de fer. I no es carreguen serveis que hi havia i no es carreguen serveis que hi havia boníssims a l'Ajuntament de Gandia, com era el Departament de Convivència i d'Immigració, que ajudava a resoldre moltíssimes qüestions i moltíssims problemes, vostès els han carregat i estan deixant-los al seu lliure albedrío, per a que passe el que hagi de passar. I ara damunt, en esta nova mesura que complicarà encara més la situació dels immigrants. Paso a José Manuel y contesta a los dos y ya acabamos. Y ya una pregunta, señor Soldevila. Digan vostè si és del segle XXI o no acreditar si les persones de Gandia són de bé o de mal. Paraula textual de l'alcalde. Les persones que venen de fora, els espanyols no, han d'acreditar la seva condició textual de persones de bé. Digue'm vostè, com a representant del Partit Popular en esta taula, si això és del segle XXI. I digue'm una altra cosa. Digue'm si això no és desviar l'atenció front als problemes reals que té en este moment la ciutat de Gandia. Estem en una situació caòtica, social, política i econòmica. Una situació caòtica de patiment de moltes famílies i vostès ens llancen una mesura que a més no és una problemàtica real perquè vostès s'obliden d'una cosa. Estudien sociologia, o no cal ni estudiar sociologia per a saber-ho. Els que ens estem convertint en immigrants arrel d'esta crisi econòmica som els espanyols, que hem d'emigrar fora per a buscar feina, per a buscar oportunitats. Perquè vostès, com a govern del Partit Popular, ni en Espanya ni en la Comunitat Valenciana, ni tampoc en Gandia, tot i el que deien en l'última campanya electoral, estan sent capaços de resoldre els problemes importants de la ciutadania. Feina, drets, educació, sanitat i estat del benestar. Tot això no ho estan resolent. I la solució no és eixir a dir que hem de complir amb la llei d'estrangeria, perquè és mentida. Els tribunals ja li van dir a l'alcalde de Vic, quan va impulsar una mesura similar, que era absolutament il·legal. Per tant, no s'ajusta a la llei d'estrangeria. El problema de fons, el problema real, és que així hi ha una manca d'oportunitats per als ciutadans. I esta mesura pot agreujar les mirades d'indiferència i d'intolerància cap a les persones que són diferents, que no són els causants dels problemes de Gandia. Els causants dels problemes de Gandia no són els immigrants, són els governants, que són els que precisament ens porten a esta taula avui a parlar d'un problema per a desviar l'atenció dels problemes que té Gandia en este moment. Sí, le contesto rápidamente. A mí me parece lamentable el discurso que está haciendo el señor José Manuel, es del siglo XIX. Me da la sensación, porque en esta ciudad, cuando el alcalde se refiere a personas
personas de bien, se está refiriendo a personas que acrediten, que cumplen todos los criterios de la ley de extranjería. Punto y llano. A partir de ahí, es que no hablamos de este tema porque este tema es el que se está planteando aquí. Nosotros, no hable de la penosa situación de esta ciudad porque ustedes son los principales causantes, así que no me venga a dar lecciones de la caótica situación económica que tenemos en este país. No me las dé porque son ustedes los principales causantes. Segundo, sí, pero en España no. Tercero, cuando el señor Zapatero en el 2009 endurece la ley de extranjería, ustedes se callan la boca, porque es su presidente. Y ahora que toman medidas, ojo, medidas que la ciudadanía está pidiendo, porque aquí no vamos a dejar de empadronar a nadie que cumpla la ley, a nadie. Y aquí usted entenderá que cuando una persona viene y hay una unión de pareja de hecho, Perico de los Palotes no puede venir aquí en 2 días a empadronarse porque sabe qué está pasando. Las consecuencias de eso, ¿sabe qué es? Que hay mafias, que están cobrando dinero, que hay una situación de ilegalidad y eso se tiene que terminar. Estos son medidas del siglo XXI. Todo lo suyo es demagogia y estupidez. Si quieren apuntar algo por turno, pero si no cambiamos de tema. A veure, que no es pot tindre un doble diàleg, un doble discurs quan ens convé i quan no ens convé. No es pot dir que som persones de catòliques, persones de bé, persones que ajudem a les persones, passa el que passa i no hi ha res, i anar a missa diària i anar a professors de Setmana Santa i paral·lelament a tot això ser tan bons cristians que ni tan sols ajudem a aquestes persones que venen de fora i que no tenen una altra cosa que fer més que empadronar-se i poder tindre els mateixos drets que tenen les persones que vivim així. Molt breument, negar l'empadronament és tant com negar els drets i nosaltres no anem a consentir-ho i anem a ser radicalment forts amb aquest tema. Bueno, decía Javier la situación, o José Manuel, bueno, por todos conocéis la situación actual que estamos viviendo y por eso el alcalde anunciaba ayer en esta casa que van a ser todavía más restrictivos en los presupuestos de 2013, Javier. Bien, van a ser más restrictivos, sí, van a ser más restrictivos. Aquí el tema está en que se presentó hace poco tiempo unos planes a 10 años, un plan de saneamiento para poder pagar a los proveedores por el Real Decreto de Mariano Rajoy, un plan económico y financiero para poder entrar los parámetros legales que desde la legislatura pasada fueron todos negativos y por tanto hemos de hacer un nuevo plan para que con el tiempo, aplicando esos 10 años, los podamos recuperar. Bien, eso además de las cuestiones económicas, en ese plan de 10 años está el 2012, que es el primero, 2013, que es el segundo, y así hasta 10 años. Ahí se contemplan... Decía Arturo Torro que sobre todo se iba a ser más restrictivo con asociaciones. A ver, en ese plan se presentan todas las medidas que este gobierno va a adoptar a lo largo de los años para poder cumplir con los importes que establece el plan. Efectivamente, el presupuesto del 2013 es de 68,9 millones, es decir, que baja prácticamente 11 millones de euros respecto al del 2012. Por tanto, hay una bajada, fundamentalmente en capítulo 2, en capítulo 4 y el capítulo 6 que prácticamente se deja stand-by. El capítulo de personal se mantiene de 2013 a 2011, pero el capítulo 2 baja de una manera drástica. ¿Por qué el capítulo 2? Porque el capítulo 2 es el de gasto corriente fundamentalmente. Ahí hay una serie de gastos superfluo que tenemos que ir acotando hasta que los presupuestos se ajusten a lo que se ejecuta al final después de un año. Y respecto al capítulo 4 que usted dice, efectivamente, todo el capítulo 4, que es el de las subvenciones, se ha de especificar una a una, determinar cuáles son las necesidades básicas, porque aquí lo que ocurría es que en mucho tipo de subvenciones, aparte de las subvenciones ordinarias y las subvenciones extraordinarias, además se computaban facturas de otro tipo de colaboración y otro tipo de ayudas que nosotros, en la situación en la que estamos, no podremos mantener. José Manuel. Bueno, jo m'agradaria que el senyor Soldevila ens explicara com s'atorgaven les subvencions a associacions quan era el regidor de Participació Ciutadana del govern anterior. Estaria molt bé que ara, com a representant del Partit Popular, ens explicara quina era la manera d'atorgar, segons ells, alegrement, subvencions a determinades associacions. Jo veig a l'alcalde de Gandia molt preocupat pel bé i el mal. Ahir, en una entrevista en Ràdio Gandia, i llisc textualment una altra volta, deia que no podem alimentar a associacions que no repercutisquen en el bé de la ciutat. Clar, qui decideix quin és aquest criteri? Com van a repartir-se els diners a associacions? Va ser de nou l'alcalde el que ens diga què és el bé i el mal? Jo, tan preocupat que veig a Torró pel bé i el mal, li recomanaria que mirara el mal dels pressupostos que va presentar. Primer, no són uns pressupostos que redueixen. No van a ser uns pressupostos ni restrictius ni austers, perquè augmenten 10 milions d'euros respecte als pressupostos de l'any passat. A on augmenten? Bueno, pues on el senyor alcalde li interessa, que deu ser el bé d'estos pressupostos municipals. Un 269% en partides de comunicació i publicitat, un 730% en els gastos que tindrà el seu departament propi, que ell decidirà com es gasta, en gasto d'alcaldia, i acomiadant a 60 treballadors municipals. Això són els pressupostos que tenim damunt de la taula. Per tant, dues coses molt ràpidament. Primer, que ens expliquen com s'atorgaven aquests diners, sobretot el senyor regidor de Participació Ciutadana que està en aquesta taula. Segon, quina era la manera com es distribuïen els diners abans i com van a distribuir-se ara, en què canvia.
què és això d'associacions del bé i el mal de la ciutat i per què, mentre s'acomiada treballadors municipals, mentre es destrueixen llocs de treball des de l'Ajuntament de Gandia, pugen tant les partides d'autobombo i publicitat que l'alcalde va dir que no tindria. Lorena siente con la cabeza. Sí, no, és que anem en la mateixa línia. El que passa que és que el que no podem estar parlant és que van a ser pressupostos més austers, i en això també jo vaig escoltar les paraules que va dir el senyor alcalde de Ràdio Gandia, i va dir que sobretot va parlar d'associacions en les quals anaven a reduir les seues aportacions. En cap moment el vaig escoltar dir que anava a oblidar-se de la partida aquella que s'ha creat per a alcaldia única i exclusivament per a destinar-la a qui vulgui de 200.000 euros, o tampoc l'he sentit parlar de retallades de partides de publicitat, com deia José Manuel abans, ni tampoc l'he sentit parlar de retallades d'ajudes a entitats privades i a televisions privades, ni li he sentit parlar de retallades en ascensors propis de govern, que actualment ne té més de 50, mentre està despedint funcionaris al carrer. De tot això no l'hem sentit parlar per a pressupostos més austers. El que l'hem sentit parlar és de menys ajudes per a les associacions i que s'ha de saber quins diners es donen, què es donen i per a què es donen. En la mateixa línia que abans José Manuel també li preguntava a Javier, mira, ens ve bé que hagi vingut Javier avui a la tertúlia, perquè també li preguntaria jo si en aquell moment en el que s'atorgaven el 49% de les ajudes a les entitats, per als locals, per a que llogaven locals, si no estaven ben donades aquelles ajudes, si no estaven ben justificades, si aquelles ajudes que es donaven des del Departament de Participació Ciutadana quan era el responsable no estaven ben donades a les associacions en aquell moment i que ara s'han de retallar, perquè és la mateixa persona. Vostè està ara en el Partit Popular, però en aquell moment estava en Participació Ciutadana com a cap de Participació Ciutadana. Jo crec que és molt greu i és molt dur. És molt dur estar basant-se, conforme estem en la situació actual en la que estem, en dir retallades, parlar de retallades socials, parlar de pujades d'impostos, parlar de retallades de les associacions, com si foren les grans culpables de la situació econòmica actual, i no hi haguera una altra situació que hi haguera que tractar. Molt més lluny de tot això s'haurien de mirar ells quin és el seu ajust que haurien de fer particularment, i a partir d'ahí podríem parlar, però en aquests moments, en els ajustos que ells plantegen, yo creo que no es como deben de hablar. Bien, sí, por alusión, sí. Efectivamente, yo era concejal de Participación Ciudadana, y yo, dentro de las más de 250 subvenciones a asociaciones que se dan en este ayuntamiento, 250, lo mío era una parte muy pequeñita, pero sí que es verdad que yo fui el que instauró el 49% de las ayudas a subvenciones, a asociaciones de vecinos. Bueno, se ha creado algunas instalaciones donde algunos de ellos podrán estar incluidos en estas, y al final todo lo que era para compra y adquisición se quedó en alquiler, y por tanto muchas de ellas pueden seguir pagando el alquiler con la ayuda del ayuntamiento, o a lo mejor situarse o ubicarse en los nuevos edificios que el ayuntamiento ha hecho al uso. ¿Pero usted dio alguna subvención para merendolas y panderetas? Que creo no, eso, todo ese gasto superfluo es lo primero que hay que retocar, porque cuando vienen mal dadas las cosas, cuando hay una crisis galopante, evidentemente hay que reducir en aquello que no es necesario, y eso lo vamos a hacer. Pero quiero que quede muy claro que se nos acusa de haber incrementado el presupuesto en 9 millones de euros. Eso es mentira. Porque lo que no dicen es que en el 2011 se presupuestó 75 y se gastaron 104, es decir, 35 millones de euros más del gasto real de lo que estaba presupuestado. Y nosotros lo hemos dejado en 80, es decir, 25 millones de euros más en el 2012 de lo que se gastó un año antes. Hay que dejar las cosas claras y hablar de lo que se tiene que hablar, y no de mentir con las cifras, porque la demagogia ya hemos visto antes y volvemos a verlo, que es muy gratuito a la hora de hablar. El Ayuntamiento de Gandia, el Gobierno Municipal del Partido Popular, tiene la obligación, por la situación de las cuentas que tenemos en estos momentos, por la deuda a proveedores, por la deuda a todo el mundo, porque no tenemos créditos a corto plazo, porque debemos 125 millones de euros, por todas esas cosas, tenemos que tomar decisiones que tengan que ser valientes. Y claro, desde la oposición, cuando uno está en la oposición, el mensaje es mucho más fácil. A mí me gusta subir los impuestos, no. A mí me gusta reducir el gasto, no. Esas cosas son así, pero uno cuando gobierna y tiene la responsabilidad de gobernar, tiene la obligación de tomar las medidas para sanear las cuentas públicas, porque si no, insisto, cerramos las puertas del ayuntamiento y nos vamos todos a nuestra casa. Senyor Soldevila, acusem en esta taula del que vulga. Jo estic així per a fer la meva feina i per a dir-li coses que probablement no li agraden, i estic segur que no li agraden. Em torna a ratificar, vostès han augmentat en 8 milions d'euros el pressupost. Però per a què? Per a assessors, més de 50, per a compres i vendes d'edificis, per a capritxos d'alcalde que estem pagant tots, i mentre hi ha gent que passa verdadera necessitat, vostès estan gastant a mans plenes quan deien en campanya electoral que no ho anaven a fer. I em ratifiquen una altra cosa, vostès en campanya electoral deien que anàvem a tindre més empleo i menys impuestos, i estem tenint més atur i més impostos. Mira, reduir en allò que és necessari per aquí, per al senyor alcalde i per al seu govern, o per a aquelles associacions que altruistament fan un treball que hauria de fer, per exemple, la Generalitat Valenciana. Necessari és les ajudes que reben els malalts de Parkinson, necessàries són les ajudes que reben els malalts d'Alzheimer, necessàries són les ajudes que reben l'Associació de Persones de Trastorns Autistes, i aquestes són les necessàries. Aquelles persones que altruistament estan dedicant el seu temps a treballar per a qüestions que hauria de cobrir la Generalitat Valenciana i el municipi, i estan altruistament fent-les elles des de les seues associacions. Per tant, aquestes ajudes crec que sí
sí que són necessàries, molt més enllà d'aquelles ajudes que no són necessàries, que són totes aquelles que li he relatat anteriorment. I per això hauríem de sentar-nos en una taula, almenys, a decidir quines són les ajudes necessàries i quines són les no ajudes necessàries. No sols que siga el govern el que decidisca què és per a ell i què no és per a ell necessari. Bueno, pues nos hemos quedado sin tiempo. Ya está, ya ha pasado el Javier. Muchísimas gracias a los tres y nosotros volveremos el jueves. Adiós y muy buenas tardes.